La visita infantil al Jardí Màgic de Cal Navàs és una activitat que està pensada especialment per nens entre 4 i 8 anys. Poden descobrir la casa a través d'altres camins que no fan els adults, com la màgia, les olors, el tacte, els contes, les flors... I aquest senyor ha fet màgia una flor. A mi m'ha fet riure allò del globus. I a mi també. Quan ha explotat el globus. Perquè deia a veure si era el vidre i ha sigut molt divertit. Doncs era un globus. M'ha sorprès moltíssim perquè venia una mica amb la incertesa de com serà. I crec que als nens els hi capta molt l'atenció, però a més és una manera de redescobrir la casa Navàs com a mares, com a pares. Veure des dels ulls de nens, no? Veure a través d'aquest jardí màgic ha sigut, i a través d'activitats ha sigut molt bonic. Això que es tracti el tema de les pors, que se'ls tregui també una miqueta d'importància, sapiguem que tots passem por en algun moment donat, doncs està molt bé, perquè això pels nens els hi pot ajudar en un moment donat el fet després de que prenguin aquest trosset de tela que se'ls dona, que és com una miqueta d'apego i que els hi pot ajudar a combatre aquestes pors que puguin tindre i que vegin que és normal tindre pors, que ho podem tindre tots. L'activitat m'ha semblat molt interessant, els nens ho han passat d'allò més bé, han interactuat molt amb el personatge del jardiner, jo la recomanaria al 100%, que els nens puguin entrar en un espai que teòricament i està fet per gent adulta, perquè és una casa modernista i s'ha de vigilar amb el mobiliari i tot això, que els nens puguin interactuar, ho ha trobat molt original, perquè clar, és introduir els nens en el món del modernisme. Les roses de casa Navàs són de pedra, de vidre, de fusta i de ceràmica. Aquestes flors no poden créixer. Hem vist tots els llocs de la casa Navàs i hem conegut amb què feien les coses. I ha sigut molt guai perquè hi ha hagut parts que feien molta gràcia. Casa Navàs és un jardí. Casa Navàs és un jardí. Ple de màgia i de colors. La visita consta de dues parts, la primera que és la visita a la casa, màgica, i després hi ha una segona part a l'activitat, on baixem a la botiga i podran descobrir com és la casa per fora, a través de jocs podran construir un mosaic ells amb material que els hi donarem i que se'n podran portar cap a casa, podran pintar vitralls, de manera que podran recuperar totes aquestes tècniques que han vist dins de la casa, posar-les en marxa ells en les seves mans. La part del taller final també l'he trobat molt divertida perquè han de construir, han de reconstruir la casa Navàs. Hem pintat, hem enganxat gomets i hem vist la casa. Ho recomano totalment perquè és una manera de redescobrir la casa Navàs a través de la mirada dels nens. Els nens s'ho passen pipa, s'ho passen teta. Jo ho recomano 100%, a mi m'ha agradat molt. Tot molt bé.